Els ecosistemes han de mantenir l'equilibri. I si vols guanyar en aquest joc, tu també has de mantenir l'equilibri. L'equilibri d'aquestes peces. El funcionament bàsic és que cada vegada que parem en una casella d'impacte, agafem una carta d'impacte que tindrà color, en aquest cas el color verd. Per tant, hem de treure una peça d'aquell color sense que caiguin les altres. Si en comptes d'una casella d'impacte ens toca una casella de pregunta, hem de respondre una de les preguntes. Si l'encertem, passem al torn i ja està. En canvi, si hem fallat, doncs hem de tornar a tirar el dau i podem caure altra vegada en un impacte o en una pregunta. Cada vegada que fiem un impacte, anar traient peces. Lògicament, el joc acaba quan algú treu una peça que fa caure la torre. Després d'aquest super resum, anem a veure en detall com funciona el joc. El primer que heu de fer és presentar els continguts principals de la guia d'espècies exòtiques invasores d'ambients fluvials. Una vegada heu fet la presentació, la classe es divideix en grups per poder començar el joc. Com a màxim hi pot haver 5 equips de 2 o 3 persones. Posarem el taulell del joc d'aquesta manera, formant un hexàgon. Al mig hi posarem la torre. L'hem de fer amb 3 peces a cada pis, amb els colors que vulguem, tots barrejats. Posem les cartes d'impacte en un costat i les preguntes a l'altre, totes cap per avall. Cada equip té un pou i hem de deixar a punt el dau i el rellotge de sorra. Per decidir qui comença, farem que tots els equips tirin el dau i començarà qui tregui el número més gran. Qui tingui el número més alt comença la partida i seguirem el sentit de les agulles del rellotge. Si cau damunt d'una casella d'impacte, l'equip de la dreta, això és important, no nosaltres, sinó l'equip de la dreta, és qui agafa sempre les cartes, en aquest cas una carta d'impacte. Llegeix el contingut i li diu de quin color és la peça que ha de treure. També s'ha de girar el rellotge de sorra, que marca el temps disponible. Si hem tret la peça i la torre no cau, continuem amb l'equip de l'esquerra. Què passa si en comptes de caure a la casella d'impacte hem caigut en una casella de pregunta? Doncs que l'equip de la nostra dreta agafarà la carta de pregunta i li llegirà la pregunta. També es gira el rellotge per limitar el temps per respondre. Si encerta la pregunta, passa el torn a l'equip de l'esquerra. Si falla, haurà de tornar a tirar el dau i continuar. Si voleu ensenyar les opcions de resposta a l'equip que ha de contestar, sobretot recordeu tapar la solució, que si no, no té gràcia el joc. Com és lògic, qui fa caure la torre és qui perd. De fet, és un joc bastant amable, perquè aquí només perd qui fa col·lapsar l'ecosistema. En canvi, en el món real, quan algú fa col·lapsar els ecosistemes, hi perdem tots. Espero que aprengueu molt, que entengueu la importància de mantenir els ecosistemes en equilibri i, sobretot, que ho passeu molt bé.